de novembre de 2022. Manifest del món de l'esport per l'eliminació de la violència envers les dones. Des del món de l'esport denunciem totes les formes de violències masclistes, en especial les violències sexuals. I volem assenyalar l'agressió com a únic responsable per crucificar, humiliar, dominar, generar por i restringir la llibertat de les nenes, dels adolescents i les dones. Perquè sovint les agressions ocorren en espais considerats privats i les cometen els amics. Parelles, descompanys, estudis o de feina. Veïns, familiars. O referents propers. Volem denunciar les diverses expressions de violència que pateixen les dones. En els àmbits familiar, de parella, social o comunitari. Laboral, educatiu, digital o polític. I ens rebel·lem contra el patriarcat que les identifica. Des del món de l'esport interpel·lem tota la societat desprendre's dels estereotips, rols i mandats del gènere. Per identificar i denunciar aquelles actituds o conductes que legitimen, banalitzen o que directament constitueixen violència sexual. És una tasca conjunta d'homes i dones. Construir un imaginari col·lectiu on la mirada sigui un fet amb una mirada inclusiva. Des de l'esport reforçar el compromís amb la llibertat i la garantia del dret de les dones a la seguretat. A la integritat física i psicològica. A la salut, a l'educació. A la participació social i política. Per un esport segur, amb respecte, dignitat, igualtat, llibertat i joc net. Per a una societat més lliure i per l'erradicació de les violències masclistes.